necessito una revista gruixuda. Com que no en tinc cap, el que provaré serà d'agafar aquestes que tinc, que són de la mateixa mida, treure-li les tapes i enganxar-les entre ells. Bé, doncs, si tenim una revista prou gruixuda, en tindrem prou. Amb això no necessitarem pega ni res. Pleguem el full des de dalt fins a l'arran d'on gira. El tornem a plegar, és que ja ho havia fet un cop i ho he plegat massa. Marquem ben marcat. I la part que ens sobra de baix, ben arrans de la resta de revista, la pleguem amunt. Girem el full i anem a fer el mateix amb el següent. Fins aquí el començament. La part superior del full l'agafem, el dobleguem fins al centre, fins on es gira. Marquem bé el plec, en tornem a fer un altre sobre ell mateix, plegada fins a l'origen, i la part de baix, que ens penja de la revista, el que fem és doblegar-la arran del final de revista perquè no sobresurti. Ben recte, i el mateix fem amb el següent. Un plec, l'altre plec i la part de baix. I anem seguint amb tots els fulls. Best friend on that night, under 1,000 Christmas lights, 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 like stars around. Ja ho tenim. I ara ella mateixa s'aguanta i l'únic que farem serà, per acabar de tancar, enganxar el primer i l'últim full perquè no se'ns obri. Hi posarem una mica de plegament a barra. Aquí els dos últims fulls. Bé, són el primer i l'últim i els enganxarem. I ja se'ns obre del tot. I ell mateix s'aguanta dret. Doncs un cop el tenim acabat ja no necessitaria gaire cosa més perquè amb els colorets de la revista ja li dóna vida. De totes maneres us ensenyo com tinc el que vaig fer ja fa uns anys, que per cert me'l va ensenyar a fer una noia d'aquí al poble, que no diré el nom perquè no li he demanat permís, però ella ja, si em veu, ja ho sabrà, moltes gràcies, que està una miqueta malmès ja perquè ja té uns quants anys, però doncs li he anat posant cosetes, li he posat aquestes borletes per donar-li una mica més de vida i l'estel, que ara provarem de fer per posar-lo aquí dalt, però ja us dic que aquest no li acabaré de fer res més de moment perquè la setmana que ve el veureu convertit en una altra cosa. No us avanço el que és, però amb aquest mateix format pot ser un arbre o pot ser una altra coseta. I com que jo ja tinc l'arbre, doncs la setmana vinent esteu al tanto que en un dels vlogmas sortirà en què s'ha acabat transformant aquest treball d'avui. I'm glad I
got to know you better. We've come so far since that December. Who would have known I would have made my best friend on that night, under 1,000 Christmas lights. Another year went by so quickly, it's Christmas time again. And even though we both get busy, we still have time to talk for hours on end. I'm glad I got to know you better. We've come so far since that December. Would have known I would have made my best friend on that night. Ja m'acomiado. Fins demà, un petó molt fort i cuideu-vos.